ser campaner de Nolleria és una alegria, perquè és un poble que li agraden les campanes, que la gent mos ha remugat perquè potser no han tocat les hores o no han tocat el que no tocava, i és un poble que al tindre tres campanars en bones campanes, quatre espadanyes en campanes i tot, podem fer més coses que un poble que potser té una, un campanar en dos campanetes o tres. Ja no podem fer, com vam fer ahir, un vol general de tot el poble per anunciar la festa, que vam tocar des del convent dels Caputxins fins al cementeri, perquè són campanes, i van convidar també els de l'Alqueria Galín, que si volien tocar, que pogueren, per unir a la festa i tot. Hi ha campanes, totes les campanes tenen nom, data, pes. Així darrere tenim la Maria Magdalena, que és del 1850 i algo, és la més gran de tota l'Olleria, pesa més de 1.000 quilos, el que sol és el bronze, a part de la fusta, i és la campana de la festa per excel·lència. Des que estem nosaltres, una campana que sol es volteja de forma manual en les grans solemnitats. Després n'hi ha tocs, com ahir vam tindre des de tocs de mort, fins a tocs ordinaris de missa i tocs de festa per a la processó de l'ofrenda. Després avui estem tinguent tocs de festa, després tornarem a tindre tocs de mort, després festa per a l'entrar. El que passa és que, com l'entrar ja no és un acte de gran solemnitat, la campana gran la reservarem pel Cristo, per quan torni el Cristo, que anunciarà la campana d'ell a soles, que vindrà, i després ja s'uniran totes quan aplegui, així a la iglesia. No tindré por a les altures i muntar, i ensenyar-se. A lo primer pot ser que doni un poquet de por agarrar una campana com esta, que són ja 16 quilos, però tenim el campanar de Loreto, que ahir les campanelles són més menudes, per poder agarrar. Està l'ermita, que és estirar una cordeta, igual que el cementeri. Després el centre de dia és igual, el que passa és que estem ara en procés de restauració, aprofitant que van restaurar el sostre i tot. I nosaltres convidem, sempre que estem nosaltres tenim la porta oberta, que la gent munte, que no tinga por i que presència això. Sempre que han pogut, hem obert el campanar per qui vulgui, per veure-lo, inclús ens han muntat a la terrassa, que n'hi ha més vistes del poble i de la comarca excel·lents, i a presenciar vols, que no tinguem por en muntar. Que les escales estan bé, són un poquet grans, però es pot muntar bé. Si n'hi ha que parar dues voltes, es para.